nosaltres, després de 4 anys en aquest programa pilot del Magnet i de treballar amb el paleontològic, ens vam sentir molt magnets i volíem continuar amb aquest projecte. Hem encetat aquest nou projecte amb la Corporació Sanitària del Parc Taulí, amb molta il·lusió i amb moltes ganes, per les dues parts, i esperem fer projectes que realment siguin transferibles al dia a dia de l'aula i als nostres alumnes. Aquest primer any o aquests primers mesos hem fet un apropament i si més no, el que hem intentat és aconseguir parlar la mateixa llengua que li diem, no? La llengua que fan servir els metges, no? O les infermeres o la gent que organitza, no? Organitzativa de l'hospital, que es pugui apropar a la llengua que parlen els nens i l'escola i els mestres, no? Buscar un punt en comú que ens puguem entendre i buscar projectes que siguin propers per nosaltres. Vam rebre al Banc de Sang l'interès en col·laborar o en tractar sobre la donació de sang. Vam veure adient de poder-ho fer i encabir-ho dins del projecte d'aprenentatge i servei. Però és la primera ocasió en què ho despleguem amb edats tan especials, no? Com és amb edat de 4 anys. Vam veure que pels coneixements que tenien, per la implicació, per l'energia, per l'entusiasme que mostraven, sortiria bé. Estem aquí per ajudar els metges i hem fet grups perquè venim aquí i cada grup té una cosa de fer. Jo he llegit contes per la gent que tingui por. Nosaltres ens plantegem dins de l'aula projectes dins de l'àmbit sanitari i busquem investigar, fer recerca sobre temes que per als nens tinguin rellevància, siguin importants, siguin propers i a la vegada que amb ells els hi crea molta curiositat, no? Com per exemple saber si una princesa té budells o no, o saber si la sang es pot acabar, no? Del nostre cos, o projectes de per què la gent s'automedica, no? Com han fet nens més grans. Aquests projectes els fem apropar als especialistes del Taulí i ells ens assessoren. Bueno, tenint en compte que som dues institucions que estem properes, que estem a tocar físicament i que fins ara doncs, no havíem tingut aquesta relació tan estreta, crec que als alumnes de l'Escola Samuntada els hi pot aportar el tenir l'experiència, el poder viure de primera mà i des de dins l'experiència del que és atenció hospitalària. Poder-se traslladar al nostre hospital o que els nostres professionals es puguin traslladar allà i que sigui el professional de bata blanca qui els expliqui directament amb el seu llenguatge, doncs doni resposta als problemes que ells es plantegen en relació a la salut, doncs creiem que pot ser molt, molt enriquidor per ells també. Avui hem fet una sessió de lo que és la prevenció per a la salut. És important en els nens ja començar a fer prevenció des de ben petits, perquè és on s'agafa la base. És millor sempre la prevenció primària, començar a 6 en aquests nivells, que no arribar a una prevenció terciària, que és quan ja està establerta la patologia. Som la classe del segon. Hem fet la guia d'esmorzar saludables. És una guia d'esmorzar, no de tots els tapes. El doctor Sagarra ens explica allò del cor i tot el cos i el David Vivo ens va explicar coses de l'oli de palma, el queix de palma... Sí. Partint d'una pregunta d'algun nen, en aquest cas un nen va comentar a classe que l'oli de palma era dolent, i llavors a partir d'aquí doncs, hem investigat què volia dir dolent, si era dolent era només de gust o era dolent que és dolent pel cos, no sap. I a partir d'aquí doncs, hem anat investigant com sabem si un aliment és bo o no és bo, si és saludable o no és saludable, doncs mirant etiquetes. Hem vist que hi ha aliments que no tenen etiquetes, per tant són més naturals, com un plàtan. Per tant, també dèiem, els que tenen etiquetes són aliments processats, per tant, no seran tan bons o tan saludables com els naturals. I a partir d'aquí doncs, hem anat també investigant doncs, les funcions dels diferents aparells del cos, com l'aparell digestiu, el circulatori, el respiratori, que tots ells ens ajuden doncs, a repartir tots els nutrients per tot el cos. Aquí ells treballen una miqueta de tot, no? I tot el coneixement es va relacionant, no? Interrelacionant, va sent com una xarxa, no? I pots treballar doncs, el batec del cor des de la classe de música, doncs, la visual i plàstica quan estan dibuixant un aparell,
No? Pots fer matemàtiques quan fas una gràfica dels esmorzars dels diferents nens a l'escola i ho vas enllaçant tot. A segon, per exemple, estaven estudiant el cos i una de les coses que estaven treballant un dia era els batecs del cor i el ritme del cor i com si anava ràpid, quan anava ràpid, quan anava lent, com era aquest ritme, ho vaig saber. I bueno, i vam dir, doncs aprofito i faig una sessió de música amb el tum-tum, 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 amb diferents ritmes, amb diferents instruments, amb diferents bueno, activitats, no? I és com recordar allò que estàs fent a classe, a música, i viure-ho d'una altra manera. Va, ho van tocar la bateria, bueno, van experimentar de diferents maneres. Aquesta nova aliança, molt semblant a l'aliança que teníem amb el Miquel Crusafont, amb el paleontològic, el que ens comporta és treballar d'una manera molt més viva, molt més dinàmica, on l'activitat de l'aula gairebé es planifica dia a dia i sorgeix molt de la intenció que tenen els alumnes, no? D'on volen arribar. Nosaltres com a mestres som guies, els acompanyem, els hi provoquem situacions que amb ells els hi provoqui també curiositat i els facilitem les eines i el material perquè puguin desenvolupar-la. No treballem amb un llibre de text, però sí que en fem ús per buscar informació, igual que podem fer ús de les noves tecnologies, i el que fomentem és també la pedagogia crítica, no? Que puguin triar quina informació volen, com la volen i com la poden després ells transmetre, no? Que en el fons la intenció que té un projecte és poder difondre el que tu has après, transferir aquest coneixement, igual que els metges en aquest cas ens faran a nosaltres, o les infermeres, o personal sanitari. Que es relacioni l'escola amb institucions que venen de fora del món acadèmic o escolar, doncs sí, als nens els aporta visions diferents del que estem acostumats, maneres de, bueno, sobretot els impliquen a l'hora dels ensenyen a investigar, a interessar-se per diferents matèries i bueno, és aprendre d'una altra manera, no? Més que el típic que fèiem nosaltres quan érem petits de memoritzar les coses i aprendre per mecànica, doncs fan que s'interessin. La relació amb l'entorn sempre ens enriqueix molt, a institucions com aquestes, que a més són tan grans i que sempre doncs, tendim amb la pròpia dinàmica de treball doncs, a mirar molt endins. No? Això ens obre, ens ajuda a obrir-nos també a l'entorn més proper, més enllà de la relació que tenim amb els propis pacients.